Hola, molt bona tarda. L'oficina d'atenció a l'empresa, creada per l'Ajuntament a l'abril, ha atès durant l'estiu gairebé 1.300 usuaris. La majoria de gestions han estat per demanar informació i iniciar els tràmits per obrir un nou establiment. En uns moments us donem més detalls sobre aquest servei municipal que es va crear a l'abril, però també parlarem d'altres coses que han passat a Terrassa i la comarca avui dimarts. Les avancem en titulars. El ple de setembre debatrà la nova gestió dels autobusos municipals, que passarà a ser externa. El debat també es centrarà en la condonació de dos crèdits de la Societat Municipal d'Habitatge. Diversos treballs d'urbanització i enjardinament milloraran quatre espais diferents del barri de Camparellada. Les obres estaran acabades en un mes i compten amb un import de gairebé 38.000 euros. Josep Rivera és el nou director de la Fundació Antiga Caixa Terrassa. El nou responsable de la Fundació tindrà sota la seva responsabilitat obres socials com FUPAR, la Llar de l'Ancianitat o el Centre Cultural de Terrassa. L'oficina d'atenció a l'empresa El Vapor Gran va atendre durant els seus primers 6 mesos de funcionament a 2.700 persones. Es va crear a l'abril per poder centralitzar tots els tràmits municipals en un sol punt i així afavorir l'activitat econòmica de la ciutat. L'oficina d'atenció a l'empresa, ubicada al Vapor Gran, ha atès durant els mesos d'estiu gairebé 1.300 persones interessades en crear el seu propi negoci. Del conjunt de gestions fetes, 500 ciutadans han demanat informació o han iniciat els tràmits per obrir un nou establiment. 150 han fet un traspàs i 135 s'han assessorat per crear una nova empresa. Des del mes d'abril, quan va entrar en funcionament, ha superat els 2.700 usuaris. Aquest nou servei integral actua com a finestreta única. L'oficina centralitza tots els tràmits municipals en un sol punt per la creació d'una nova empresa, per resoldre les gestions vinculades a la gestió dels ja existents i facilitar aquells processos que siguin competència d'altres administracions. L'objectiu d'aquest servei és afavorir tant la creació com el creixement de l'activitat econòmica a Terrassa. Ho fa mitjançant l'assessorament als usuaris sobre múltiples aspectes, com la posada en marxa del negoci, informació sobre obres i inspeccions, seguretat i instal·lacions, així com dades comercials, mercats i fires. Una altra de les fites de l'oficina és impulsar el canvi de model de relació entre l'empresa, les persones emprenedores, el sector professional i l'administració. En aquest àmbit, l'oficina ha optat per oferir una atenció integrada, un llenguatge clar i directe i una major celeritat en la resolució dels aspectes plantejats. I en la línia també de reactivar l'economia, s'ha presentat la nova seu de la xarxa StartUp, un servei d'acompanyament i formació a noves empreses. La iniciativa público-privada s'instal·la ara al Vallès Occidental a través del Consorci per l'Ocupació. SAD Creapolis a Sant Cugat del Vallès és la seu de la tercera acceleradora d'empreses de la xarxa Startup Catalonia. A les seves instal·lacions s'ha signat el conveni que la fa possible entre la Generalitat i el COPEVO, el Consorci per l'Ocupació i Promoció Econòmica del Vallès Occidental, que s'encarregarà de la gestió, i entre el govern català i l'àmbit de la B30, que en difondrà els serveis. Startup Catalonia està impulsada pels sectors públic i privat i té com a objectiu no tant la creació d'empreses, sinó la seva consolidació. Cada acceleradora ofereix acompanyament, formació i mentoratge orientats a empreses innovadores amb vocació internacional de fins a 5 anys de vida i amb capacitat per créixer i crear llocs de treball. Cada any, Startup Catalonia donarà suport a 25 empreses. En aquest període, l'objectiu és augmentar un 50% la facturació, elaborar un pla d'internacionalització, augmentar el nombre de treballadors i captar inversió privada. El període d'inscripció és obert fins al 15 d'octubre, que es pot formular a través de la pàgina web. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, en qualitat de president del COPEVO, ha destacat la col·laboració entre municipis per aconseguir incentivar l'economia. I crec que un país pot ja tenir una política econòmica de país, però també ha de tenir en coherència una àmplia xarxa de polítiques econòmiques locals que vagin de baix cap a dalt i no sempre des de dalt cap a baix. Catalunya aquí té formidables possibilitats per estimular el desenvolupament econòmic i per obrir nous horitzons, però ho hem de fer de veritat entre tots i a partir d'un pacte, però sobretot d'objectius i de compromisos comuns. El conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig, ha dit que el model econòmic de Catalunya passa per la reindustrialització. Puig també ha volgut llançar un missatge d'optimisme i ha deixat clar que qui ha de tirar del carro ha de ser el sector privat. Comencem a observar un cert, no diré ni brots verds ni indicadors,
però un punt de canvi d'inflexió, sobretot en l'estat d'ànim, amb la perspectiva que molta gent comença a tenir que estem tocant fons, que hem deixat de caure, que comencem a controlar algunes de les variables que fins ara portàvem 5 o 6 anys desbocades. L'ocupació vindrà des de la iniciativa privada i des de les empreses. I espero que aquest sigui també un missatge que haguem interpretat prou bé. Mai tornarem a generar ocupació d'una manera important des del sector públic directament. El 2014 es crearan 4 noves acceleradores a Tarragona, Lleida, Barcelona i la Catalunya Central. L'acceleradora et dona les eines per créixer. La nova gestió dels autobusos municipals de Terrassa passarà a ser totalment externa. És un dels temes que es debatran en el ple municipal de dijous i que han protagonitzat la Junta de Portaveus Municipal d'aquest dilluns. El debat del ple de setembre se centrarà aquest dijous en la nova gestió dels autobusos municipals, que passarà a ser totalment externa, i també en la condonació de 2 crèdits de la Societat Municipal d'Habitatge. Són 2 dels temes de l'ordre del dia de la sessió plenària que marca l'inici del curs polític a la ciutat i que també comptarà amb 7 propostes de resolució. El Partit Socialista en presenta 2. La primera reclama a la Generalitat un pla de rescat per aturats de llarga durada majors de 50 anys. A Terrassa són més de 7.000 persones les afectades. L'altra moció demana la construcció d'un nou pavelló esportiu que cobreixi les necessitats de l'Institut Montperdut. Una altra de les propostes és la d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, que sol·licita que es garanteixin les beques menjador a tots els infants en situació de vulnerabilitat. La formació també presenta 2 propostes d'acord de Junta de Portaveus, una de rebuig a la reforma de les pensions i una altra de suport a la vaga de docents a les Illes Balears. Per la seva banda, el Partit Popular porta a ple 2 propostes. En una demana la revisió de la regulació i ordenació de la zona blava en funció de l'ocupació. En l'altra, la instal·lació de càmeres de videovigilància a la plaça de Ricard Camí. Pel que fa a les 2 mocions de Convergència i Unió, volen estudiar la creació d'una zona d'aparcament gratuït de rotació limitada en aquells llocs sense zona blava i per fer gestions ràpides. L'altra proposta reclama l'adhesió de l'Ajuntament de Terrassa al Pacte Nacional pel Dret a Decidir. El govern català treballa en un nou sistema de peatges. La idea és unificar criteris per evitar grans diferències en els preus. La Generalitat espera tenir enllestit el projecte abans de finals de tardor. Abans que acabi la tardor, la Generalitat tindrà enllestit un nou model de peatges. L'objectiu és fer més homogènies les tarifes i unificar criteris perquè no es produeixin grans diferències en els preus. Això sí, en una entrevista a la xarxa de comunicació local, el secretari d'Infraestructures i Mobilitat, Ricard Font, ha deixat clar que en cap cas les autopistes seran gratuïtes. Gratuïtat de peatges? Cost zero? Això no, nosaltres en aquest moment no ho considerem. Considerem sempre que ha d'haver-hi un pagament per ús de les vies d'alta ocupació. Ara, ha de ser un pagament homogeni i ha de ser un pagament que respongui a les característiques de la pròpia via i el retorn que té a l'usuari per utilitzar-les. En les properes setmanes explicarem quins són els acords que tanquem, que tindrà a veure, doncs, lògicament, amb la política tarifària i amb actuacions, amb inversions que s'han de poder fer i fins a quin punt anem harmonitzant i donant coherència a un model que, insisteixo, ara tenia algunes disfuncions, no? El nou sistema de càlcul abaratirà el preu de peatges com el de la C32 i la C16 i suposa un segon pas després de la introducció dels descomptes per recurrència pels vehicles ecològics i d'alta ocupació. En tot cas, però, Font ha advertit que la revisió definitiva del model de peatges no serà possible fins que el govern central no adopti el pagament per ús de les vies d'alta ocupació a tot el territori, com recomana la Unió Europea. Can Parellada millorarà 4 espais del barri. Els treballs d'urbanització duraran un mes i afecten més de 1.000 metres quadrats. Les obres se les ha adjudicat l'empresa Cornell Invest per un import de gairebé 38.000 euros. Diversos treballs d'urbanització i enjardinament milloraran 4 espais diferents del barri de Can Parellada. Les obres han començat ja al davant de l'escola Josep Ventalló. Les escales que s'han de construir al carrer d'Europa connectaran amb la placeta que dona accés a la plaça Ibèria. S'eixamplaran els límits de la placeta i s'habilitaran guals per a cadires de rodes i cotxets infantils. També s'actuarà l'espai de jocs infantils del carrer d'Amèrica i en aquest mateix carrer, en l'adequació d'un solar com a 2 pistes de petanca amb enllumenat públic i mobiliari urbà. En concret, per millorar la zona de jocs, es farà una vorera de connexió fins al carrer Amèrica. També s'instal·larà una font i es plantaran arbres.
A més, al carrer d'Holanda s'habilitaran unes escales amb terra compactada i fusta d'accés al parc de la Serra de Galliners. Al talús sobre el que es treballarà també s'hi plantaran arbustos al voltant per regenerar-lo i millorar l'aspecte de la zona. La superfície total de les quatre àrees afectades pels treballs és de més de 1.000 metres quadrats. Les obres s'han adjudicat a l'empresa Cornal Invest SL per un import de gairebé 38.000 euros i estaran acabades en un mes. Josep Rivera és el nou director de la Fundació Antiga Caixa Terrassa. Així s'ha decidit en l'última reunió del patronat. Rivera tindrà sota la seva responsabilitat obres socials com FUPAR, la Llar de l'Ancianitat o el Centre Cultural. Nascut a Terrassa l'any 1958, Rivera és llicenciat en informàtica i especialista en la gestió d'empreses. A més, ha estat professor de l'UPC i ha presidit les fundacions del Centre Cultural o FUPAR, entre d'altres. Cal recordar que el patronat de la Fundació Antiga Caixa Terrassa està format per 11 membres i està presidit per Ignasi Cosidó. La Fiscalia de Barcelona ha denunciat 3 càrrecs de Telefònica i 4 responsables del Consorci Sanitari de Terrassa per haver presumptament arreglat un concurs públic de telecomunicacions i tecnologies de la informació. Els acusa dels suposats delictes d'alteració de preus i prevaricació. Les irregularitats s'haurien comès el 2012 quan el Consorci, administrat per la Generalitat, l'Ajuntament i la Fundació Sant Llàtzer, va adjudicar el seu servei de telecomunicacions a Telefònica. Durant la investigació es van trobar uns correus electrònics enviats entre els acusats on intercanviaven informació molt valuosa per al concurs, com ara la puntuació, preus i criteris de licitació. En resposta a aquesta acusació, el Consorci Sanitari ha assegurat que està convençut de la total innocència de les persones que han intervingut en el concurs, l'adaptació de les quals es va guiar per la voluntat d'obtenir les millors condicions del contracte. Alhora, la institució garenca revisarà els processos de contractació interns per corregir els comportaments que no s'adiqüin a les normes reglamentàries de la contractació administrativa. Com fem habitualment, avui dimarts obrim els esports parlant de bàsquet i ho fem amb la categoria femenina. Victòries de la JET davant el Club de Bàsquet Lleida i del Natació contra el Molins, però derrota de la JET B davant els Sant Fruitós. La Joventut Esportiva Terrassa va sumar diumenge la primera victòria de la temporada a la Copa Catalunya. El conjunt de Pere Sancerni va guanyar per 57-61 al Club Bàsquet Lleida, un triomf molt important atès les importants baixes que tenia l'equip agarenc. L'equilibri va ser la tònica dominant de tot el partit, amb mínims avantatges per la JET, que va poder encarrilar la victòria en el darrer quart. La defensa visitant va desestabilitzar l'atac local, deixant a les lleidatanes amb només 6 punts. Amb un triomf i una derrota, les terrassenques són vuitenes al grup segon de Copa. Diumenge rebran la visita del Cué al Club Bàsquet Cornellà. A la primera catalana femenina, cara i creu per als dos equips agarencs. El Natació Instituts Odontològics es va estrenar en la categoria amb un triomf per 55-44 davant el Bàsquet Molins en el debut de Joan Francesc Plomesta a la banqueta local. Una gran primera meitat del Club Natació Terrassa, molt encertat, tant en atac com en defensa, va servir per obrir un coixí de punts important per a la resta del partit. Dissabte, les agarenques juguen a la pista del Club Bàsquet Prat. Per la seva banda, el sènior B de la JET va començar la temporada amb derrota a la sempre difícil pista del Sant Fruitós, on va caure clarament per 19 punts de diferència, 69-50. Tot i la falta d'experiència de moltes jugadores en aquesta categoria, l'equip de Jordi Segura va aguantar bé la iniciativa local durant el primer temps. A partir de la segona meitat, les del Bages van imposar la seva superioritat en totes les facetes del joc, deixant sense opció de victòria les terrassenques. La JET B rep dissabte el Messier Tarragona. Balanç de victòries i derrotes molt similar a la categoria masculina. Dels equips terrassencs, només l'Esfèric va perdre. Ho va fer contra el Gavà. La resta, tant el Natació com el Sant Pere, van guanyar els partits que van disputar. L'Esfèric continua sense conèixer la victòria al grup segon de la Copa Catalunya. Aquest diumenge, l'equip de Manel Blanco ha perdut per 61-69 amb el Club de Bàsquet Gavà, en l'estrena dels agarencs davant dels seus aficionats. El base Jordi Sancho, per motius laborals, no continuarà al Club de la Sagrada Família. Un mal inici de l'Esfèric, amb un parcial de 6-21, va condicionar la resta del partit.
Les alternatives en defensa dels visitants van bloquejar per complet l'atac dels terrassencs, que sempre van anar per sota del marcador. Tot i que l'equip de Blanco va anar de menys a més i es va apropar a 4 punts del Gavà, la remuntada no es va poder consumar. Ens ha tornat a passar igual que la primera setmana, la primera jornada. Hem pecat molt d'infantils, errades molt tontes. Ells fan un canvi defensiu i llavors nosaltres rebem un 15-0. I, evidentment, en aquesta categoria el nivell és molt més exigent i en el moment en què tu falles l'equip contrari ho aprofita. En el mateix grup 2, el Sant Pere Salmania va plaçar el seu partit a casa davant el Jack Sands a petició de l'equip barceloní. Es jugarà l'1 de novembre. En el grup 1, el Club Natació Terrassa va aconseguir la primera victòria de la temporada en imposar-se a domicili al Sant Narcís de Girona per 60-66. I a la tercera divisió nacional de futbol sala, el Bonaire Limà va començar la temporada amb una derrota. Els agarencs van perdre davant el Parets Futbol Sala per 2-4, tot i avançar-se en el marcador als 3 minuts. El futbol sala Bonaire Limava va arrencar amb derrota la temporada. Dissabte, el conjunt que dirigeix aquest any Oriol Puigdomènec va caure per 2-4 amb el Parets. Les baixes del conjunt agarenc i les errades en defensa van ser claus perquè els visitants s'acabessin emportant els 3 punts. Tot i això, el Bonaire va començar bé i en la seva primera ocasió va marcar. Rubén va aprofitar un error de la defensa del Parets per inaugurar el marcador als 3 minuts. Els agarencs no van saber aprofitar aquest bon inici amb un joc molt previsible, que encara va facilitar més l'atac del seu rival. Nahuel, als 8 minuts, ja havia equilibrat de nou el partit i dues dianes més del Parets en el tram final de la primera part van posar el partit molt coll amunt per als terrassencs. Fran i Dani, en dues grans accions col·lectives, van situar l'1-3 al descans. El Bonaire va millorar la seva faceta defensiva en el segon temps, però li va costar molt generar perill davant un rival amb les línies molt juntes i que no deixava espai al llançament. Després de molt intentar-ho, Pol va aconseguir el 2-3 aprofitant una bona assistència de Carlos. Quedaven encara 6 minuts per remuntar, però el Parets no va deixar opció a la sorpresa i va sentenciar amb el segon gol de Dani. Dissabte, el Bonaire visita la pista del Ripollet. Parlem ara d'hoquei herba. Al llarg d'aquest cap de setmana s'han disputat la segona i tercera jornada del Campionat de Catalunya en categoria masculina. Els favorits no fallen. Polo i Júnior encapçalen la classificació dels dos grups, seguits d'Atlètic i Club Egara. Polo i Atlètic al grup A i Júnior i Club Egara al B lideren la classificació del Campionat de Catalunya masculí d'hoquei. Des de divendres i fins diumenge s'han disputat partits corresponents a la segona i tercera jornada d'aquesta competició. Sens dubte, el partit que ha aixecat més expectació, tot i l'hora, és el que van disputar Atlètic i Polo a Can Sales divendres al vespre. Els barcelonins es van acabar imposant per 0-2. Diumenge, els de Roger Pallarols han sumat, però, la segona victòria del campionat en derrotar 2-3 la Gara 35. Amb 4 punts, Polo i Atlètic encapçalen la classificació, però els barcelonins tenen un partit menys. En el grup B, Júnior i Club Egara sumen també 4 punts, després de guanyar els dos partits disputats fins ara. Els santcugatencs, però, tenen un millor golaveratge general respecte als del Pla del Bonaire. El Júnior ha derrotat aquest diumenge 3-0 al Club Deportiu Terrassa, mentre que els de Patricio Quinan golejaven 0-6 al Pedralbes a l'Eduardo Dualde. Tercer a la classificació és el Club Deportiu Terrassa, que dissabte va sumar la primera victòria del campionat en derrotar 7-1 al Catalònia. Dimecres, Polo i Futbol Club Barcelona es veuran les cares. Després, la competició s'aturarà fins al desembre per afrontar les dues últimes jornades. El títol es disputarà al Camp del Polo el 15 de desembre. Tot i que fins a l'octubre no comencen els jocs esportius escolars, al llarg d'aquest mes de setembre el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa ja ha començat a posar en marxa el seu programa de formació per aquesta temporada. Entre ells, el curs d'iniciació a tècnic d'esport en arbitratge, que va començar el passat divendres al Centre Cívic Avalí Estranger. Durant 4 sessions, més de 80 nois i noies es formen per poder realitzar tasques d'arbitratge per als jocs esportius. A través de jornades teòriques i d'altres de pràctiques, els joves adquireixen els coneixements normatius bàsics d'esports d'equips com el futbol, el bàsquet, l'handbol o el voleibol, així com algunes competències en primers auxilis o en pedagogia esportiva. Bon paper dels Minyons de Terrassa a les festes de la Mercè. Els Malva han actuat aquest diumenge a la plaça de Sant Jaume. Una actuació on els agarencs han aconseguit un 5 de 8, un 3 de 9 amb folre i un 2 de 8 amb folre.
Actuació molt solvent dels Minyons de Terrassa a les festes de la Mercè. Aquest diumenge, en una plaça de Sant Jaume plena de gom a gom, els Malva han recuperat sensacions després de les caigudes patides per la colla en les darreres actuacions. A la cita han estat acompanyats pels castellers de Vilafranca i els castellers de Barcelona. Els Minyons han entrat a plaça amb un pilar de 4 caminat i en primera ronda han descarregat el tercer 5 de 8 d'aquesta temporada, un castell que els Malva han aconseguit completar amb molta seguretat. En segona ronda, la colla egarenca ha descarregat el 3 de 9 amb folre, un castell que ha patit a l'inici i que han treballat de valent, però que finalment han pogut completar. Cal destacar que aquest ha estat el castell de nou número 400 en la història dels Minyons de Terrassa. Per acabar la seva actuació a la Mercè, els Malva han descarregat el 2 de 8 amb folre, un castell que la colla ha carregat i descarregat amb molta solvència. En ronda de pilars i abans d'acomiadar la seva actuació, els Minyons han descarregat un pilar de 6 i 4 pilars de 4 que han servit per tancar la seva participació a les festes de la Mercè. Pel que fa a la resta de colles, els castellers de Vilafranca han aconseguit descarregar un 3 de 9 amb folre i agulla, una de les construccions més importants que s'han fet mai a Barcelona. A més, els verds han completat el 9 de 8 i el 4 de 9 amb folre. Per la seva banda, els castellers de Barcelona han carregat el 3 de 9, un castell que finalment no han pogut descarregar. Sí, ho han aconseguit amb el 5 de 8 i el 4 de 8 amb agulla. Ocultes Intenciones és un grup de música format per 5 catalans, un dels quals és terrassenc. El primer senzill, Corazón Coraza, és una adaptació d'un poema de Mario Benedetti i ja ha rebut 13.000 visites al YouTube. Al novembre publicaran el seu disc debut, Sigo Apostando. El nou grup de rock Ocultes Intenciones rep més de 13.000 visites a YouTube amb el tema avançat del seu primer disc, Corazón Coraza, una cançó adaptada de l'escriptor uruguaià Mario Benedetti. Sigo Apostando dona nom al primer llarga durada del grup que sortirà aquest mes de novembre amb 11 temes inèdits i que ja han rodat pels escenaris durant els dos últims anys. Vam treballar durant ben bé un any i mig o així, hem fet 11 temes per acabar de polir-los i tal, i al final vam decidir fer el disc en el qual incluem el Corazón Coraza, que és el videoclip que està actualment a YouTube, que té, si no m'equivoco, 13.500 a dia d'avui. Moltes de la visita les tenim a Sud-amèrica, Argentina, Uruguai, Brasil, Mèxic, i clar, tenim que aprofitar aquesta tirada, no? I necessitem un segell discogràfic que ens faci gustat i que s'apoyi i podem treure algú de profit d'això. Els temes sortien quasi cada mes, sortien un parell, i sempre teníem un concert que podíem estrenar el tema nou, no? L'estrenàvem i llavors pues, teníem una recepció ràpida del públic que escoltava el tema, no? I després el més complicat va ser decidir els 11 temes per gravar-hi, no? Perquè teníem més i era complicat apartar uns quants i ficar uns dintre, no? A banda de les visites a la xarxa, Corazón Coraza està tenint molt bona acollida entre el públic de Mèxic, l'Argentina o l'Uruguai. Ocultes Intenciones està format per 5 músics catalans, un dels quals terrassenc de les Arenes, que el 2010 van reunir-se per impulsar un nou so que donés personalitat al grup. Amb una variada referència de grups espanyols i estrangers, la banda ha treballat un nou repertori que ara reuneixen en aquest Sigo Apostando, que sortirà d'aquí a 2 mesos. Doncs amb aquesta notícia arribem al final de l'informatiu Tarda. Al vespre tindrà més informació i també a través de la ràdio i les xarxes socials. Gràcies per acompanyar-nos un dia més. Us esperem demà a la mateixa hora, que acabeu de passar una bona tarda. Fins demà.